Què tal, amics i amigues? Molt bon dia. Són pràcticament les dues, però ja sabem que habitualment sempre els desitgem que tinguin un bon dia perquè és el que ens fa falta durant totes aquestes jornades que portem sotmesos a aquesta crisi sanitària i a la seva derivada econòmica i social pel coronavirus, pel Covid-19. Com cada dia assistem amb nova edició d'Especial Informatius TV, anem a tractar de viatjar per diferents punts de la geografia de les comarques de l'interior de la província d'Alacant, per tal de parlar amb persones que puguin informar-nos de quina és la situació que es viu a cadascun d'aquests indrets amb els que anem a contactar. Primer que res, anem a fer-ho amb la Vila d'Ibi, amb el seu alcalde, amb Rafa Serralta. Què tal, Rafa? Molt bon dia. Hola, molt bon dia. Primer que res, com seguim? Perquè ja saps que parlem totes les setmanes, però afortunadament sempre hem pogut veure'ns i veure'ns bé. Seguim bé, veritat? Sí, sí, seguim bé, seguim bé. I toque madera perquè siguem bé tots, no? A veure si ens comportem bé i a poc pues, bueno, superem aquesta situació, perquè si no la arribem a superar serà un desastre sanitari i un desastre econòmic. I a què tindre en compte que estan ja prenent-se mesures de desescalada, de desconfinament, com està dient-se en aquestes jornades? Ja la setmana passada ja vam veure amb els passejos dels més venuts, amb els menors de 14 anys, sempre acompanyats per un major, i amb aquestes condicions del triple U, no? Per dir-ho així, un passeig al dia durant una hora i a un quilòmetre de la seva llar. Però ja en aquest cap de setmana hem vist de nou noves mesures que s'han avançat. En aquest cas, amb la pràctica esportiva, m'agradaria primer que res que avaluar és com ha sigut aquesta nova dosi de llibertat, no? Per poder dir-ho així d'alguna forma. Bueno, pues com sempre hi ha gent, la majoria de la gent sol respectar les condicions, no? Sol respectar les normes i altres no. Pues bueno, això és el que ens toca, no? La gent, a pesar de que portem cada 50 dies confinats i que estem tots els dies intentant anar superant aquesta situació, pues bueno, hi ha gent que encara no s'ho pren massa en sèrio, pareix mentira, però és així. I res, pues ens toca molt recordar, donar instruccions, donar normes, però moltes voltes també és una cosa que m'han queixat també tots els alcaldes, o almenys jo em queixo, no? de que ve la normativa molt... A ir per l'esplava així el BOE, a ir per l'esplava del BOE per totes les normatives d'ara, no? Estem llegint com a locos, estem llegint més que mai, i tenim que implementar normes nosaltres mateixa, no? Ara mateix amb tenim una sèrie de normativa, vam presentar gràcies a la col·laboració de la Creu Roja, a tota la gent que estava caminant per les zones, la policia identifica per on més podia anar la gent, i nosaltres anem entregant els folletos també de la mà també de la Creu Roja, para que donarem compte, bueno, el que estem fent és que la gent caminem tots per la dreta, deixant-nos la carretera a l'esquerra, en un sentit, tots en un sentit que pugen, en l'altre sentit, per a intentar no cruzar-nos, no? És algo senzill. Després, claro, sí que estem potenciant molt més la desinfecció, no? Ja teníem, anàvem a tope, però ara com ja està així més gent, doncs ja dies antes d'aquesta eixida, però hem desinfectat tot el mobiliari urbà, tot, o sigui, vull dir que hem d'estar pendents de tot, no? I bueno, doncs és la nostra obligació, clar. Creus que la gent és conscient de que si se'ns va la pinça dient-ho vulgarment, podem retornar igual que vam estar a mitjans del mes de març i principis d'abril? És a dir, la irresponsabilitat podria desembocar en que l'estiu hagin d'estar confinats també. Se suposa que és un dels missatges principals, no? Sí, a part de que m'ho crec, l'obligació com a alcalde és previndre la gent. Jo tinc ciutadans que han estat malalts, ciutadans que han mort per culpa d'aquest virus, i la meva obligació és ser el més estricte possible, i això és el que vull, i que la gent mantenga. El que passa és que moltes voltes que hi ha en la tele, pareix que la tele, en la ràdio o on sigui, pareix que la gent no es dona compte de la importància que té això, no? És un virus que hi ha per ahí, està molt difícil. Tenim que tindre molt clar, i bueno, pues veus grups de gent que, claro, és el que es digui, es perden un poquet la situació, perquè ja quan es trobes en gent que potser tenies ganes de veure, pues perds un poquet el sentit. Però avui, per exemple, bueno, pues estan enterrant persones. Vull dir que ho tingui clar, que ho tingui clar, que això no és un joc. Rafa, jo, si et val, en el meu cas jo encara no he eixit de casa per a practicar esport. Aquesta vesprada, si tinc un poc de sort, ja ho intentaré. Però vull dir, durant el cap de setmana, lògicament, hi ha més concentracions, però t'has trobat amb casos que posen de deberes en perill, no? El que és les mesures de seguretat, que van totes encaminades per la distància social.
Sí, però si al final és senzill, no? Home, també és de veres que el 90% de la gent ho compleix, saps? En què vagin uns quants, i això són els que al final ho destrossen tot, no? El que la fastidia, no? No estem ben barbaritats, però clar, la meva obligació és recordar el que està passant. Recordar el que està passant. Nosaltres hi ha una sèrie de medides, moltes medides que estan, d'alguna manera, coaccionant aquesta llibertat que ja volien tindre, però és que no podem agarrar molt així, no? Ara estem en avui has començat precisament la fase 0, que no és la fase 1, que és la fase inicial, que es diu, i hi ha moltes normes que, més o menys, continuem un poquet a la idea, no? Sempre de distanciament social, el tema de les mascarilles, mascaretes, doncs cada volta estan donant més importància. Hasta fa 4 dies era recomendable, ara hi ha algunes indicacions que diuen que són altament recomendables i d'ací 4 dies seran obligatòries, no? Vull dir, això és el que m'agradaria a mi, que centrarem més i ens diguin mascarilles, doncs que siga obligatori i punt. Si és algo que ens pot ajudar, claro, jo crec que la gent, en bon criteri, molta gent ja va portant les mascaretes. Doncs bueno, pues que les portem, si no passa res. Obligatòries per al transport públic, com deies, 8-7 a la fase 0, que comprèn, entre altres coses, l'apertura de més comerços, de comerços més en general, no només d'aquells considerats essencials. Què heu detectat allà i finalment s'ha dut a terme aquesta apertura? Perquè saps que hi ha, per exemple, sectors com l'hostaleria, que es pregunten si obrir ara serà positiu per a ells o els encaminarà encara més en una situació complicada. Sí, claro. Bueno, també va canviar el govern. També va començar xerrant d'un 30% de les taules. Ara és un 50%. Un 50% que tens que habilitar a les taules, però un 50% que també tens que habilitar al ciutadà, als peatons, no? Vull dir, això m'ho redueix un poc. Però, bueno, la intenció és col·laborar. Però sí que és de veres que hi ha gent que inclús està en el 50%, doncs està esperant-se un poc, potser, que vinga a partir de l'11 de maig o la fase 1. No aconseguirem de... Doncs, bueno, cada un té que prendre les seves decisions. És complicat, ara mateix el que poden fer els restaurants, de moment, és preparar el menjar i que la gent pugui anar a retirar el menjar en cita prèvia, no? Tot és que qui dirà, diu, mira, vull gelar, cita prèvia... Tu, qui és per telèfon, vas a la replegues i te l'emportes a casa. És una manera de que doncs, els fogons es comencen a funcionar, no? Ja en l'altra fase doncs, ja tindrem més possibilitats d'anar, doncs, a sentar-nos en una taula, si la gent són convivientes, però, o sigui, si són una família que ha estat junts, sempre en casa, doncs sí que podran així sentar-se en la mateixa taula. Altres que només són d'un altre lloc, doncs no podran fer-ho. Però, bueno, a poc a poc va obrint-se un poquet l'abanico, però, claro, sempre en aquest tema de la seguretat en el camp, per favor, que això no se mos vagi a ningú, perquè quan s'acabi tot això, pues bueno, ja podrem disfrutar, mos donarem compte de lo que ha passat, però que no perguem mentre estiguem, perquè encara mos queden moltes fases. Quan estiguem en l'última fase i mos diguin que ja podem, que això tardarà molt de temps a fer la vida normal que solíem fer, fins quan arribem a aquesta fase, mentre que tots tinguem en el cap el tema de la seguretat. I de la resta de comerços, Rafa, què pots dir? No s'ha notat més activitat comercial? Estan començant, a més, estan fent-lo molt bé. El comerç d'IBI està molt pendent, sobretot, de la seguretat. Hi ha indicacions, hi ha comerços on tens que xapes on està la lejia, després xapes al costat per assegar-te els peus, tens un aforo limitat, normalment estan fent aforo de 3 persones, després estem xerrant en la desinfecció de la roba, no? Nosaltres també a l'Ajuntament estem intentant a veure en què podem col·laborar. Col·laborar en referir a... És que hi ha... Claro, ara ens han bombardejat en tantíssimes coses que podem fer, i unes diuen que estan bé, altres diuen que estan mal. Llavors, la nostra obligació és estar pendent de tot, que com estem, però també hem de tenir en compte si és realment efectiu o no. Hi ha moltes actuacions que estan fent efectiu, està utilitzant-se l'ozono. De fet, nosaltres, a desinfectar els cotxes de policia i alguns departaments, com per exemple el de policia, també estem utilitzant-lo. Pareix que funciona bé, això podria ser una bona solució. Quan has comprat una camisa, te la compres i tal, te la proves, claro, tens que desinfectar-la i tal, que això ja les tendes d'IBI, moltes d'elles estan preparades i els que no estan preparades ho estaran, no? Al final, la seguretat és fonamental. Volem fer d'IBI que sigui una població segura per als seus carrers, en les seves tendes, en els seus comerços, i això és un dels objectius fonamentals que tenim, no? L'Ajuntament d'IBI, el primer, com han dit sempre, són les persones que tenen que menjar, tenen que poder viure, tenen que poder pagar els alquilers, tenen que poder subsistir. I després d'ahir està la seguretat, posarem tots els mitjos perquè n'hi vingui seguretat pel carrer, en els establiments, etc. Això està clar que comptem amb la col·laboració dels primers de tots, els comerciants,
I després, doncs, bueno, dinamitzar l'economia de la població com a tal. Rafa, saps que parlem de desescalada, de que comencen a obrir els comerços, es comença una certa normalitat en les empreses, però moltes d'elles ja han passat per aquesta època complicada en la qual esperen les ajudes. A banda de les que hi ha un programa de s'ha avançat en alguna matèria, a IBI concretament? A veure, ajudes assignant, per lo que t'ha comentat, assignant diversos motius principals, com han dit, la gent, la reactivació econòmica del poble i la seguretat. Això són els objectius que ara mateix tenim. Això ha canviat tots els dies. Saps? Nosaltres ja tenim una planificació, de totes maneres, nosaltres esta setmana ja tenim, anem a tindre comissions, ja anem a tindre un pleno en breu, com explicar totes. El tema és això. L'Ajuntament ja està passant a molts ajuntaments del govern d'Espanya. Saps com els alcaldes que tenen problemes dels nostres veïns i en algunes situacions no podem perquè la llei no ens permeteix. Nosaltres tenim una potestat, la Generalitat té una altra i l'Estat té una altra. No? I entonces, claro, nosaltres ens estem ficant i estem fent hores i hores i hores i hores i a voltes no ens serveix per res, però a altres voltes sí que ens serveix. No? Entonces, claro, ara mateix la intenció de tots els ajuntaments és fer el màxim possible per als seus veïns, però en moltes circumstàncies no poden, no poden fer-se. Inclús ja ens han arribat, no a nosaltres, però ens han arribat notícies de que ja inclús el govern està demanant als ajuntaments, diu, què esteu fent? Este diner no podeu invertir-lo així o no podeu invertir-lo allà, saps? Vull dir que això no és tan senzill com dir, mira, anem a recaptar diners i anem a entregar-lo, no? De fet, que nosaltres és la... no sé quantes voltes ja ens hem juntat a planificar, però que ara ho tens que veure i quan toques en la legalitat, doncs és quan es paren. Entonces, per això, el que és tema de seguretat, si és funció del poble d'Ibi, de l'Ajuntament d'Ibi, el de donar de menjar a la gent d'Ibi és responsabilitat d'Ibi i dinamitzar el comerç també és algo que és una responsabilitat directa nostra. No? Llavors, en això és el que estem. I en breu, ara mateix, anem a presentar les medides que estem fent als equips de l'oposició. Ells també van presentar les seues. Doncs farem un paquet que intentarem que sigui el més interessant per a dinamitzar el poble d'Ibi en general. No? Què pots dir-me d'aquest paquet de mesures? Perquè moltes imagino que aniran per, tal vegada, rebaixes fiscals, no? Especialment per als establiments que ho tinguin més cru durant aquesta fase. Molts dels relacionats, per exemple, com parlàvem abans amb l'hostaleria. Sí, tenim que analitzar bé, perquè, per exemple, hi ha hagut comerços que no han tancat i han pogut seguir la seva vida normal i altres que sí que han tancat. No? Entonces, ara, lo lògic és que ens centrem més en els comerços que no han pogut obrir les portes i ara tenen que obrir les portes i necessiten més del nostre suport. No? Hi ha molt tema, està xerrant-se de, per exemple, tots els mesos que s'han perdut podran recuperar-los. O sigui, jo no he estat 3 mesos sense poder facturar, però en canvi també l'Ajuntament, com això són tasses que es paguen, doncs, permetirem. Anem a preparar una sèrie de documentació perquè puguin sol·licitar molt fàcil, d'una manera molt fàcil, la devolució de tot el que l'Ajuntament els ha cobrat, però que ells no han pogut disfrutar, no? I entonces, pues, tot això són medides d'aquest tipus, no? Són canyeta de peixer, consideren canyeta de peixer, però tot va fent, no? I després el que estem dient al final, pues, bueno, intentar pedir una sèrie d'ajudes més importants per intentar dinamitzar el sector, tots els sectors d'Ibi, però sí que és de veres que tenim que discriminar un poc i espero que això ho entenga la gent, perquè és de Xina, la gent que no s'ha vist afectar el seu negoci perquè ha pogut tindre obert, doncs això en teoria no podran recibir les ajudes que altres que estan tancats. No? Jo entenc que per això, no per això de sentir comú, però que tot el que nosaltres que anem a estar passant pitjor. Rafa, com sempre, agrair-te la teua col·laboració en aquest espai d'informatius TVA per a, sobretot, també informar als teus conveïns. Com deies, hi ha molta normativa, hi ha moltes dades, algunes d'elles molt enrevesades i que canvien cada 2x3. Així que crec que és important parlar amb vosaltres perquè això sí, esteu treballant de valent per a estar actualitzats contínuament en tot aquest sentit. Sí, això és el que volem fer. Mira, s'arran d'informar, si permetixes, voldria dir que este dijous anem a obrir ja el cementeri, que en aquestes circumstàncies hi ha molta gent que li agradaria arrimar-se per allí, per veure, a més, aquestes restriccions que hi ha tan dures, no? que està morint la gent i apenes poden estar acompanyats, doncs, bueno, jo crec que quan antes obríem el cementeri millor,
I ara estem atesentant-lo un poc i el dijous ja es podrà anar al cementeri. Una cosa que volia informar la gent perquè puga arrimar-se per allí i potser pues, ja tindre un ratet per estar en les famílies que han faltat. També els mercadets? Vos esteu plantejant? El mercat l'obrirem l'11 de maig. Uh-huh. El mercat s'obrirà l'11 de maig en restriccions, perquè a més podem habilitar, volem contratar seguretat, volem posar dispensadors de gels per a la gent que vagi, la gent que anar amb mascarilles, amb mascaretes, és dependent sempre. Sempre tenen que anar amb mascaretes, però la gent que vagi, jo recomano que sí. Que si diuen que és altament recomendable, doncs per mi això vol dir que sí, que tens que portar la mascarilla. Recomendable és una cosa, altament recomendable és una altra. Ahí és més difícil en un mercat entendre les distàncies d'un metro i mig i dos metres. O sigui, que tota la gent que vagi al mercat, per favor, porti la seva mascarilla. A les entrades, el mercat també canviarà d'ubicació. Hi haurà una part del mercat que estarà situada on està normalment i l'altra part estarà en el pàrquing de Giravela. Estem intentant a veure si acotem un únic mercat perquè tot el món que entra i isca per la mateixa porta i tots es facin el seu gel, etcètera. Vull dir que hi ha moltes mesures que estem prenent. També, per exemple, hi ha puestos que són molt llargs, puestos més curtes, a més de hi ha puestos fins a 10 metres, doncs serà el màxim de 6 metres, mantindrem les distàncies i tindrem doncs, la policia i seguretat privada perquè la gent doncs, mantinga aquestes distàncies. No? També, doncs, ja que estic així, doncs, comento que el dissabte, per exemple, en el mercat hi havia massa gent, hem de mantenir les distàncies. És que pareix que ens relaxem un poquet quan estem en una situació, estem xerrant amb el veí, estem xerrant, doncs, primera, les mascarilles, el mercat està molt ben controlat, tenim més despinxadors de lo del gel, però ja que ja fira, tenim els dispensadors de gel. També tenim també de tots la gent que treballa allí va portar les seves mascaretes, però també vull que la gent se l'emporti, que és altament recomanable. Pues, bueno, pues anem. Jo també ho he dit, perquè al final és les instruccions que us diuen. Jo diria que la mascarilla és recomendable, no és precís, però és recomendable. Anem donant cada volta un passet més, doncs pues mira, val la pena passar-me'n que quedem-nos curts. Millor previndre que curar, això és cert. Rafa Serralta, alcalde d'Ibi, com sempre, moltes gràcies per la teua col·laboració en aquest espai. Ja saps que esperem veure'ns més abans que després i poder pegar-nos una abraçada, que ja va sent horeta. I com sempre, tota la força del món per a tu, per a la teua família, per a tots els teus companys i per a tot el poble d'Ibi. Igualment. Tu imagina que fa 50, jo fa almenys 50 dies que no abraça ningú. Jo tinc una ganes de, al primer que agarre, li pegar una xutxó. Jo ja vaig avisant als amics i familiars, per si a casa, perquè hi ha ganes de veres, Rafa. Si tot això, a partir de la sota bona notícia, hi podem riure'ns un poquet, perquè hasta ara la cosa està complicada. Moltes gràcies. Com sempre, Rafa, molta força. Gràcies. Les paraules del primer edil d'Ibi, com sempre repassant quina és la situació aquesta important localitat de les nostres comarques. No se'n vagin, encara tenim més punts d'atenció informativa, més amb una acció curiosa que està duent-se a terme a Onil, més enllà dels causes habituals del que seria la solidaritat, més a nivell personal. Ho coneixem en uns minuts, així, a l'Especial Informatius TVA. Fins ara.